Només a Catalunya, prop de 200.000 persones cada any pateixen algun accident durant la seva jornada laboral, dels quals 100 persones i una miqueta més moren durant la seva jornada. Segons UGT, diuen que no són accidents laborals, sinó són negligències empresarials. Nosaltres ens hem traslladat fins a la capital del país, Barcelona, en aquesta fira que s'obre aquí avui per parlar sobre la seguretat laboral. Conferenciant, formador, escriptor i una persona sempre positiva perquè ens interessa molt i més en aquesta fira. Víctor Coopers, bon dia. Hola, bon dia, moltes gràcies. Escolta, gràcies a tu per venir i per explicar-nos la base, que sempre ho dius, ja ho sabem, l'actitud multiplica, però amb la salut laboral crec que més, Absolutament, i més en un entorn que estem amb tanta pressió, amb tant d'estrès, tot és per allà, tot és urgent, hem de cuidar molt la salut mental, que és un tema tabú encara, malauradament, però que no és tan complicat. Al final es tracta de fer coses simples, d'aprendre a meditar, si no vols meditar, aprendre a respirar, si no, aprendre a caminar, camina, fes exercici, aquestes coses ajuden molt a la salut mental. Quin consell els hi podien donar als líders de les empreses, als empresaris? Treballo a empreses industrials, l'èmfasi que fan és enorme. S'ho prenen seriosament. Jo les empreses que conec s'ho prenen molt seriosament. Un dels principals articles per evitar accidents és utilitzar un bon equip de protecció individual. I estem a l'estand d'Aerodec, una de les grans empreses nacionals que tenen un gran impacte sobre tot aquest tipus de productes. Xavier Artano, director comercial de Aerodec, buenos días. Hola, buenos días. Nuestra fuerza como fabricantes en protección contra caídas de altura es estar cerca del usuario, ver cuáles son sus necesidades, dando servicio postventa, en reparación, en revisión y eso, pues un poquito intentar que entre todos mejoremos la seguridad en el día a día en el trabajo. Amb una de les persones organitzadores a nivell d'Espanya d'aquest tipus de fires de consciència amb la seguretat. Óscar Barranco, buenos días. ¿Qué tal? Muy buenos días. Gracias por atendernos. Básicamente es un lujo venir a Barcelona y ver tanta cosa que hay pensando en la seguridad laboral de las personas. Absolutamente. Nosotros este año lanzamos este concepto, WorkSafe, que ya tenemos en otras ciudades de Europa, y lo unimos a la parte de fabricación avanzada, a la parte de industria. Tiene todo el sentido que un concepto de feria que es, hablando de seguridad laboral, seguridad de las personas, seguridad de las infraestructuras, esté ligado a una feria de fabricación avanzada. Bé, doncs ja veieu, molta feina per fer, per sobretot minimitzar, com aquell que diu, a zero els accidents laborals que passen cada dia al nostre país. Hem parlat amb Víctor Coopers, hem parlat amb el director de la fira, hem vist estants, hem parlat amb professionals del sector de la prevenció i dels articles com els equips de protecció individual i d'altres. Nosaltres seguirem la prevenció de ben a prop perquè el més important, com he dit sempre, és arribar a casa cada dia.